Sovint, els conflictes socials de major calat es manifesten perquè, quan es debaten espais públics, generen posicions molt confrontades. És el cas del fenomen de l'ocupació. Segurament en els últims temps haureu sentit parlar que està en boca de tot el món i també en els programes polítics de molts partits. Als mitjans de comunicació, el fenomen de l'ocupació es tracta amb titulars com estos. Moltes vegades inclouen adjectius pejoratius, verbs que inclouen valoracions subjectives negatives, o bé parlen d'un cas aïllat com si fos universalitzable. No és d'estranyar que en aquest tipus de tractament periodístic pensem que els ocupes són el nou home del sac o el nou greixer. Però és així, no? Són una amenaça. La hipòtesi amb la que avançarem és que el tractament del fenomen de l'ocupació als mitjans evidencia una pugna entre el dret a l'habitatge i el dret a la propietat privada. Quan parlem col·loquialment d'un ocupa, ens referim a una persona que està vivint en una casa, en un immoble que no és el seu, en contra de la voluntat del seu propietari o propietària. La paraula ocupa no existeix al llenguatge jurídic, però sí que existeix el delicte d'usurpació, que el contempla l'article 245.2 del Codi Penal, amb una definició que a priori ens podria semblar coincident amb la definició col·loquial d'ocupa. Aquest article diu que cometran delicte lleu d'usurpació aquells que ocupen o romanguen un immoble que no siga de la seva propietat sense autorització o contracte, en contra de la voluntat del seu propietari i sempre que no hi hagi violència o intimidació i que no constituïsca la morada d'algú. Amb aquesta definició continua semblant que la definició col·loquial d'ocupa i la de l'article casen. Però cal anar un poc més profundament per a comprovar millor si de veritat casen. Tots els delictes del Codi Penal protegeixen béns jurídics, és a dir, realitats o drets que es consideren socialment mereixedors de protecció. En el cas del delicte d'usurpació, podem defensar que el bé jurídic protegit és la propietat i llavors continuarem pensant que l'equivalència entre el delicte d'usurpació i la definició col·loquial d'ocupa continuen sent el mateix i pensarem que un ocupa no és res més que un delinqüent. Però també podem defensar que el bé jurídic protegit pel delicte d'usurpació és la possessió i en aquest cas l'equivalència entre ocupa i delinqüent es diluirà. Ràpidament, quina és la diferència entre propietat i possessió? La propietat és el dret més absolut que es pot tindre respecte d'una cosa. Permet usar-la, transferir-la, vendre-la, deixar-la en herència, destruir-la i també permet traspassar qualsevol d'estos minidrets. La possessió és un dret més limitat sobre la cosa que pot exercir el propietari o bé una tercera persona i que permet usar-la i disfrutar-la. Per exemple, si jo tinc un boli en propietat i te'l deixe, no te'l done, jo mantindré la propietat i tu tindràs la possessió. O, per exemple, qualsevol entitat bancària en la que pugueu pensar té en propietat moltes vivendes, però no exerceix la possessió de cap d'elles, perquè ni hi viu ni les té en venda o en lloguer. Així que, tornant al delicte, si, per exemple, una entitat bancària imaginària, denuncia una família amb un fill per estar ocupant un immoble de la seva propietat, que fa 7 anys que està desocupat, però considerem que el bé jurídic protegit és la possessió, llavors, com bancària no estava exercint la seva possessió, la família no estarà cometent cap delicte. Però la criminalització penal i discursiva que pateix el fenomen de l'ocupació s'ha de veure no només a la llum del bé jurídic protegit, propietat versus possessió, sinó també a la llum del dret a l'habitatge. Totes les lleis de l'Estat espanyol s'han d'interpretar d'acord amb la Declaració Universal dels Drets Humans i els tractats internacionals, segons estableix l'article 10.2 de la Constitució. Tant la Declaració Universal com els tractats internacionals consideren que el dret a l'habitatge digne és un dret humà. A més, també és un dret constitucional, la protecció del qual està encarregada a les administracions públiques. Per tal de veure si el dret a l'habitatge és un dret suficientment garantit, serà interessant acudir a algunes dades. Segons dades del Consell General del Poder Judicial, el 2012 hi va haver al voltant de 101.000 desnonaments per execucions hipotecàries, el 2015 al voltant de 102.000 i el 2017 al voltant de 50.000. Si comparem aquestes dades amb les dades de les memòries de la Fiscalia General de l'Estat sobre inicis de delictes d'usurpació, veurem
que fluctuen de manera semblant. Això podria indicar que les persones que van ser desnonades per execucions hipotecàries, algunes d'elles, van haver d'ocupar les cases i per això els delictes d'usurpació van augmentar. Dic que podria treure's aquesta conclusió perquè en realitat no n'hi ha moltes dades sobre el tipus de persones que ocupen o els motius pels quals ho fan. Esta falta de dades segurament evidencia una falta d'interès de les administracions públiques de relacionar el fenomen de l'ocupació amb el dret a l'habitatge. L'únic estudi un poc més en profunditat sobre el fenomen de l'ocupació el va realitzar la plataforma d'afectades per la hipoteca a Catalunya l'any 2018. Algunes de les dades més interessants de l'estudi són el 82% de les vivendes ocupades eren de grans tenidors, 7 de cada 10 eren de bancs. El 75% de les persones que ocupaven ho feien per motius relacionats amb la falta d'ingressos. El 93% de les persones que ocupaven estaven per baix del llindar de la pobresa. El 80% de les persones que van haver d'ocupar havien buscat abans una altra alternativa. Amb aquestes dades ja és més plausible sostindre la conclusió que les persones que ocupen, lluny de ser homes i dones del sac, són persones que en un moment de la seva vida, per falta d'un habitatge digne, van haver d'ocupar-ne un que estava buit. I que el tractament mediàtic que se'n fa del fenomen de l'ocupació no és més que un intent poc ètic de criminalitzar la pobresa. O dit d'una altra manera, que l'única interpretació respectuosa amb l'ordenament jurídic i amb els drets humans del fenomen de l'ocupació és la de considerar-la una conseqüència de la mala salut del dret a l'habitatge.